Què tal? Bona nit. Bé, no, espero que esteu aquí ja posant les vostres coses al xat, Sabeu aquesta imatge amb la que hem obert avui la nostra secció de natura? L'ha publicat en Sergi de la Selva, que l'ha titulat la peça com «Què t'expliques, Pit-roig?». Trobo que ha estat una idea molt bona. Jo li vaig demanar permís, per poder passar-la, i suposo que us haurà agradat molt. Veig que algú em demana potser de tornar-la a veure si la podem tornar a passar, i així veureu realment que és xula. Bé, realment era una imatge molt interessant, aquest pit-roig tan xerraire que ens ha fet gaudir moltíssim de la natura, no? Tinc una altra imatge que ens ha portat la Carme de Sant Gregori. Fixeu-vos, evidentment són uns ciclàmens, però si ens hi acostem una mica, veurem que aquí tenim un visitant fantàstic que és un abellot. O sigui, al Gironès ja comencen a haver-hi també aquí al Baix Llobregat i altres llocs. Tenim borinots que són els que primer surten per anar a començar a alimentar a la colònia, per cara que després ja vagin naixent les abelles i els obrers i puguin anar fent les feines especialitzades de cadascú. Jo haig de fer un comunicat, d'alguna manera, perquè sapigueu de què va l'interès en fer aquest canal, aquesta secció de natura, dins Natura Oberta, dins el canal obert, no? Natura, jo ho tinc escrit, o sigui que llavors ho aniré llegint. Natura Oberta vol ser un punt de trobada per a experts i aficionats a l'observació de la natura i també a la interacció conservacionista i a tot això. Però la gran particularitat és que serà en català. Ho dic perquè darrerament ha sortit molt als mitjans de comunicació la pèrdua de la presència del català a les xarxes, i això és el que, entre altres coses, ens ha estimulat a fer aquest tipus d'iniciativa perquè no només es divulgui, sinó també es divulgui en català. Que consti que a Twitter hi ha moltíssima gent dedicada a això i és realment s'està fent una feina realment magnífica en el tema de la difusió del mitjà natural i de la cultura a Catalunya, no? Però què té de particular aquest tipus de reunions virtuals? Aquest tipus de reunió virtual només la pots fer tu amb les teves aportacions, perquè aquest és un treball en xarxa. El que es tractaria és de fer com una mena de hub, una mena de punt de reunió,
concentrar tot allò que esteu fent d'una manera individual a Twitter o a casa d'una manera com a aficionats, fer aquesta reunió virtual aquí, al canal Natura. És, repeteixo, un treball en xarxa. Què s'hi pot tocar? Jo crec que podem fer de tot, I pots tocar temes d'amfibis, ocells, rèptils, mamífers, peixos. També podem parlar, i si t'agrada, de geologia, la petjada humana, el paisatge. A Natura Oberta, els invertebrats i la flora poden tenir un tracte molt especial. Tot dependrà de qui s'hi engresqui, no? Si tenim prou material d'alguna especialitat, el que podem fer és crear-ne una subsecció perquè més endavant ja fins i tot es pugui convertir en un canal individual, un canal a banda dedicat només a aquella especialitat. Seria una manera, no? Altres protagonistes seran, i evidentment en un canal audiovisual, seran el vídeo i la fotografia. Seran els mitjans, alguns dels mitjans amb els quals faràs intercanvi de coneixements i habilitats. I això va molt bé per la divulgació de la natura, a obtenir peces bones per poder ensenyar aquells racons i aquells punts de Catalunya que la gent, quan passem pels llocs, no ens adonem, no? Jo, com que no sóc un especialista en natura, només un aficionat que vaig començar ara fa just un any, sóc molt ignorant del tema. I aquest serà el meu paper al llarg del recorregut que tingui el canal Natura. Tinc formació periodística, aleshores jo sóc molt curiós, sóc fins i tot molt tafaner, i el que voldré fer serà acompanyar-vos i treure-us la informació que ens interessa, que creiem que interessarà a altres gent per poder divulgar. Evidentment, vosaltres heu de participar, no només enviant-me material per publicar, sinó amb xerrades, amb taules rodones, amb les vostres peces comentades per vosaltres mateixos. Un especialista, per exemple, en macrofotografia, pot explicar-te algun dels seus secrets perquè tu puguis millorar els teus intents de fer macro, no? El fotògraf d'ocells et posarà al dia de l'últim teleobjectiu i de com s'ho fa per captar aquell moment tan exclusiu. Un que fa vídeos d'amfibis, que ja em conec, que veig que allà a la xarxa n'hi ha uns quants, que fan peces realment precioses. Aquests que fan vídeos d'amfibis i fotografies d'amfibis t'explicaran, doncs, no sé, com és la santa paciència que s'ha de tenir per aconseguir aquells també moments claus dins d'aquells tritons o aquells gripaus que queden meravellats al veure de tan a prop, però que no s'espanten, són realment uns animals ben agradables, no? Hi ha gent que pot ser i és aficionada al so. T'imagines que t'expliqui quin és el silenci d'un camp de blat? Seria, increïble saber escoltar, poder posar-se a escoltar. L'altre dia en Jordi Soler, que espero que algun dia d'aquests, si el tinguem aquí i li fem una entrevista per Zoom, que això tots esteu convidats, si teniu alguna cosa a dir, a participar-hi, no? En Jordi Soler m'explicava que ell està molt acostumat a
seure's en un racó d'un lloc, d'un bosc o d'un tros d'un camp i es tanca els ulls i escolta per poder identificar tipus d'ocells, quin animal, quin mamífer s'està acostant, algun bitxo de quatre potes que va per entremig d'un camp de blat o que trepitja unes herbes. Emocionant. Pot ser una cosa increïble sentir aquestes expressions de la natura, no? Bé, és cert, tal com podeu imaginar, això és un aglomerat que intentarem posar-hi ordre a la manera d'un embolic que fa fort, no? O sigui, farem de tot. I el temps serà el temps i sereu vosaltres els que decidireu què funciona i què no funciona de natura oberta i podem remodelar. Per exemple, una de les coses que podem també remodelar és l'hora de la participació en directe. Sabeu que això després serà gravat, ho podreu veure per Twitch, però també ho podreu veure per YouTube. Aleshores, a YouTube es conservarà perquè Twitch s'elimina al cap de 60 dies, es perden els vídeos, però a YouTube quedarà un magatzem amb les llistes de reproducció de cada un d'aquests programes que fem, no? Aleshores, l'hora d'emissió és molt important, perquè jo el que vull és que participeu. Si vosaltres em dieu que no va gens bé aquest horari, perquè és massa tard, és l'hora que es fan, no sé, partits del Barça, o que ja és l'hora d'anar-se'n a dormir, clar, el gran avantatge que tenim és que podem canviar, podem dir, mira, és molt millor, Jaume, que això ho facis a les 7 de la tarda, de 7 a 8, de 6 a 7, ho negociem i ho podem fer. Jo sóc una persona que tinc molta flexibilitat horària i puc adaptar a les necessitats vostres l'emissió del directe d'això. Tant a Twitch com a YouTube hi ha a l'apartat d'informació o a l'apartat sobre qui som o què soc, no? Hi trobaràs un manifest, un manifest que més o menys acaba dient que el meu paper pot ser d'ajudar-te a volar. Hi ha gent que en sabeu molt ja del tema audiovisual, però podem realment arribar a millorar perquè, bueno, jo he estat 15 anys professor de comunicació audiovisual, he treballat 40 anys en productores audiovisuals, he treballat també a televisions i, clar, tinc experiència i puc realment aportar grans de sorra perquè pugueu millorar, tant en àudio com en vídeo, com en guió, com en concepte, no? I, bueno, recordeu sempre, aquesta és podria ser el meu lema, que no hi ha res més bonic que veure i sentir la felicitat d'una persona al mig de la natura.
Bé, no sé què us ha semblat aquests coloms a la plaça. Jo crec que és força divertit veure que primer tenim les cuaretes que van despistant, mentrestant els coloms encara no s'atreveixen a baixar. Després veiem que els coloms comencen ja a trobar la manera d'engrescar-se menjant el que troben. Després veiem que tenen companys, poden treballar conjuntament amb altres ocells, amb altres menes d'ocells, que a veure si hi ha algú que és capaç de dir-me quins ocells eren. I he trobat que era maco ensenyar-vos aquesta peça per fer boca, no? Perquè veiéssiu que hi cap tot en aquesta feina, no? Qualsevol peça que tingueu, segur que hi ha algú que descobreix alguna cosa i no costa res penjar-la i veure què passa, no? I després, a més, es poden recuperar els vídeos de la carta i ensenyar-los a altra gent o fer-los servir com a eines educatives a l'escola. Això va pels mestres i educadors en general, no? Bé, ningú m'ha dit res, ningú em diu res sobre aquesta mena de fotografia tan tremenda que tenim en pantalla. Què veiem aquí? A veure, de qui és? La fotografia és de Mark Smith, és de Florida, als Estats Units. Avui mateix l'ha publicat aquesta tan espectacular foto que va fer diumenge passat. I podem veure un peix atrapat a les potes d'un au, però un peix atrapat per partida doble, perquè a sota hi ha un cranc. Aleshores, aquesta au el que ha fet ha estat gairebé caçar dos ocells d'un tret, no? D'alguna manera és un tros de peix i un cranc. Però qui és l'au que està amb aquesta foto tan preciosa, una foto de premi, pràcticament? De quin animal es tracta? M'hauríeu d'escriure per poder endevinar i fer, a veure si hi ha algun especialista també, a veure que endevini de quina mena d'au estem parlant, no? Escriviu, sisplau, al xat, expliqueu alguna cosa d'aquest fantàstic ocell. Recordeu que el xat, per la gent que ens esteu veient, per exemple, per Twitter, el xat ara només funciona a través de Twitch. Tampoc funciona a través de YouTube. YouTube també ara mateix està passant també aquest programa en directe, però per qüestions tècniques només podem fer el xat a través d'un sistema i és a través de Twitch. Si entreu a Twitch TV, poseu Jaume de Sant Boi, perquè de moment encara no puc canviar el nom del canal, poseu Jaume de Sant Boi i entrareu al canal i podeu participar al xat. Dic que de moment no puc canviar el nom perquè quan obres un compte, jo no ho sabia perquè soc nou en tot aquest tema, quan obres un compte has d'esperar 30 dies a poder canviar una altra vegada el nom del canal. I és el que em passa a mi en aquest cas, no? Que haig d'esperar una mica per poder canviar-ho, posar el nom del canal obert a qualsevol iniciativa que vulgueu. Estem preparant art, també estem preparant música i necessitem gent que ompli i aporti coses, no? I realment, us dic la veritat, el que volem és que la vostra contribució serveixi també per tenir canals independents amb el que nosaltres, Canal Obert, no tingui res a veure. Per exemple, a Twitch
I també a YouTube hi ha gent que s'està guanyant molt bé la vida perquè depèn dels seguidors que tens i depèn de la publicitat que pots arribar a emetre, tu reps ingressos, no? Nosaltres, per exemple, l'altre dia parlant amb un naturalista, parlàvem del tema de la possibilitat que té les recomanacions, no? Jo tinc el 200-600 de Sony, poder fer allò que es fa del unboxing, no? Que és treure-li desembolicar l'òptica, mirar-la, explicar-la, després provar-la i fer un informe sobre una òptica per poder fer, si aquesta òptica és la ideal per fer ocells des de llarga distància, no? També doncs, hi ha un Tamron que va molt millor per paisatge. Si tenim una càmera o una òptica per fer macrofotografia, que aquesta òptica com pot ser la més barata. I tot aquest rotllo que us estic fotent és perquè encara no hi ha ningú que m'hagi explicat, que m'hagi dit quin és el nom d'aquesta au que està aquí amb aquesta superpresa. Ara miraré d'augmentar-la, augmentar la mida per veure ben bé el cranc, que té una posició realment és molt curiosa, no?